012. La Generalitat al teu costat. Com podem millorar la qualitat de l'aire? La qualitat de l'aire que respirem és molt important a la nostra salut. La mobilitat és el factor que més hi incideix i cal que racionalitzem els nostres desplaçaments i utilitzem mitjans de transport més sostenibles. En cas de nivells alts de contaminació, a les zones de baixes emissions només podran circular vehicles amb distintiu ambiental. En aquest cas es reforçarà el transport públic i es posarà a la venda la T-Aire. Troba més informació a airenet.gencat.cat o trucant al 012. 012. La Generalitat al teu costat.